I no deixam la cultura perquè avui està actuant a Palma el prestigiós pianista, compositor i pedagog rus Boris Berman. Ho està fent al Conservatori Superior de Música de les Illes Balears, on participa la Càtedra Internacional de Piano Alicia de la Rocha. Jordi Julià, bon vespre. Per quin motiu és tan important aquest pianista? Bon vespre, Irene. Doncs bàsicament per la seva tècnica, que és única a tot el món. De fet, s'està estudiant a diverses universitats del planeta. I a banda de tot això, perquè té una gira immensa, ha corregut fins a 50 països, ha actuat a 50 països dels 6 continents. I a més de tot això, se li considera per part de la crítica i del públic una de les grans figures mundials del piano. Ell va néixer a Moscou, va ser una gran figura allà, després va anar cap a Israel i finalment va anar als Estats Units, on està actualment com a cap del departament de piano de la Universitat de Yale. Té una nominació als Premis Grammys i molts reconeixements també internacionals. Al Conservatori de Palma està fent actualment, ara mateix, està fent un concert dedicat a Brahms i demà farà una masterclass. Avui hem parlat amb alguns dels assistents en aquest concert. Porque es un gran pianista, muy conocido en el mundo internacional, en el mundo de la música, y hace un programa muy interesante. Que ha fet moltes obres, ha interpretat moltes peces i a damunt ha fet classes magistrals arreu de tot el món. I aposta en aquesta recomanació, la vàrem escoltar i aposta vàrem apuntar la nostra filla també en les masterclass.